És que ve una gran estrella, entre cometes, i se fa un concert per complir. Kiko Veneno va sortir a complir, a presentar el disc perquè l'havia de presentar, i ja va estar. I resulta que les altres dues bandes que van tocar, tant Antonio Font, que van tocar després, com en Dani, que va tocar abans, pues, se'l van fer molt més bé i van agradar molt més la gent. En Dani va fer un concertarro, la seva banda de cada dia, ja ho sabem, sona més compacta, no té res que veure en Dani i en Toni Pastor com quan sonen en la banda, i el millor de tot que podem fer per parlar d'ells és deixar vostres imatges, que veieu una cançó d'aquest concert de divendres a Bunyola, ella és en Daniel, la Quartet de Banyol Band, i la cançó del seu darrer disc, fins ara, perquè el mes que ve torna a entrar en els estudis d'enregistrament, la cançó se diu A veces me pregunto si los peces duermen. Que viven cantando, o hay panteras camufladas que están desafinando. No me vale que me digas que la vida te da asco, que nos dan gato por liebre, por todo.